Bé, bon dia a tothom. Avui estem aquí per presentar una campanya informativa sobre la igualtat i el progrés per a les dones rurals. Aquest tipus d'informació que es vol distribuir és molt important, és vital per a les dones que treballen en el medi rural. Xerram d'una feina que és molt sacrificada i que moltes vegades queda realment soterrada, no? I creiem que ja és hora que les dones reclamin també ser titulars de les terres que exploten per tal d'equiparar els seus drets en els dels seus marits, els seus familiars en general. Amb aquesta titularitat compartida no sols es reconeix la seva feina, sinó que se recuperen uns drets que realment són ben seus, com tributar a la seguretat social, rebre ajudes, formació, assessorament, etc. Bé, a continuació, Nina Parrons, directora insular d'Igualtat, vos explicarà amb un poquet més de profunditat en què consistirà aquesta campanya informativa. Moltes gràcies. Buen día. Durante toda la historia de la humanidad, las mujeres han estado muy cerca de la tierra. Han sido, según algunos estudiosos, las neolíticas las que realmente inventaron la agricultura. Mientras los hombres iban cazando para el sustento de las familias, ellas inventaron la agricultura. Así ha pasado desde entonces. El problema es que han estado invisibilizadas, no reconocidas, y es más, como ha dicho Jesús Jurado, con un problema muy grande. Solo un 1% de las mujeres en el mundo son titulares de la tierra, con lo cual están, nunca mejor dicho, vendidas. O sea, si el marido es el titular de la tierra y hay problemas de convivencia, se tienen que separar, muchas mujeres se han encontrado en la calle porque la titularidad de la tierra no les pertenecía, a pesar de que habían estado trabajando durante toda la vida en ello. Esto lo tenemos muy claro desde la Dirección Insular de Igualdad, así que el año pasado, al poco tiempo de estar en este cargo, para el 15 de octubre, que es el Día Internacional de las Mujeres Rurales, nos encontramos con FADEMUR, la federación que lucha por los derechos de las mujeres rurales y que aquí en Mallorca tienen una delegación. Cuando nos encontramos con ella, hicimos un vídeo para visibilizar su problemática. Ellas nos contaron que uno de los problemas fundamentales que tienen es justamente la titularidad de la tierra. Es el problema que siempre desde hace milenios está sobre el tapete. Y nos comprometimos con ella de hacer una campaña de sensibilización y de información, porque el problema es que ni siquiera muchas mujeres rurales saben que tienen acceso y derecho a una serie de cuestiones. Entonces, hemos sacado, son 1.200 carteles y 15.000 folletos que vamos a distribuir por absolutamente todo el territorio de Mallorca. También lo vamos a distribuir en el Govern de las Illes Balears porque pensamos que las mujeres de las otras islas pueden aprovecharse de esta buena iniciativa que han tenido las mujeres de FADEMUR. Creo que ellas, y solo ellas, tienen la palabra en esto, así que doy paso a Joana Mascaró, que és la representante de FADEMUR en Mallorca. Gràcies. Bon dia. Igual que, bé, com ha dit Nina, nosaltres som FADEMUR i nosaltres aquí a Mallorca ens vam crear l'any 2009. I un dels nostres objectius, tant a nivell d'aquí com a nivell nacional, sempre ha estat intentar visibilitzar la feina que fan les dones, sobretot els temes de fora vila. Que nosaltres sempre hem dit que la persona que més feina fa, perquè té la feina de fora vila, fer la feina de casa i tot això, però la que menys se li reconeixen els seus drets. I un dels objectius que tenia FADEMUR era intentar aconseguir o donar a conèixer la llei aquesta de la cotitularitat, perquè hi ha moltes dones que no coneixen aquesta altra opció. I normalment sempre, de tota la vida, sempre som o ha estat el titular de l'explotació, el que ha anat a arreglar els papers, el que va fer tot i la dona sempre està darrere. No tenia cap dret ni tenia res i inclús, que moltes sempre ens ho han dit, que la cosa que sabia més greu era que elles també havien fet feina en Somo, havien comprat l'empresa, ho tenien tot, però està tot en nom de Somo
i elles mateixes, quan anaven a la conselleria, per exemple, a fer una guia o això, no ho podien fer, perquè no està en nom seu, està en nom de SOMO. I necessitaven un justificant de SOMO que els acreditava que elles també podien fer aquestes feines. I gràcies a la llei de la cotitularitat, elles també seran titulars, podran tenir la meitat de la PAC, aniran en nom seu, i tots els drets i totes les obligacions que ja tenien. I per això nosaltres feim feina i sobretot intentar donar a conèixer la feina que fan les dones a fora vila, que com he dit antes que són les que fan més feina i les que menys se li reconeixen els seus drets. Gràcies.